Tots ja estem aquí. Hem vingut amb la Valèria al taller botiga de l'Antònia Marquès aquí al Cudi per poder tenir una descripció una mica acurada d'aquesta activitat que en principi és el primer any que endegaves, que proposaves. Sí, un taller d'indumentària romana. Taller d'indumentària romana dins el marc de les festes de Sant Jaume del Cudi, on es dedica un dia a tot el tema de la ciutat de Polèntia, la ciutat romana de Polèntia. Jocs infantils i obres de teatre durant tot el dia. A la nit acaba amb una festa, que és una verbena, una festa musical, aleshores, que està ambientada en Roma, i normalment la gent se vesteix de romà, no? O sigui, i el que ha passat és que durant aquests 3 o 4 anys que ja s'està fent, clar, el que jo he observat, el que s'ha pogut observar és que la gent agafa un llençol i se'l va col·locant, no? I va vestit de blanc. Aleshores, si un sap una mica d'indumentari, sap que els romans no anaven vestits de blanc, sinó que tenien molts de colors, els tints eren una cosa que existia en el món romà, que s'utilitzava moltíssim i que, a més, els colors també tenien un simbolisme, no? Segons quins. Jo he organitzat aquest taller perquè m'ha semblat interessant que la gent que va a la festa i que participa d'aquest dia pogués també anar vestida d'una manera adequada, d'una manera documentada. El taller consisteix és un taller de 4 hores i consisteix en fer una sanefa, agafar una tela i fer una sanefa per un costat i després passar a l'altre costat aquesta tela, col·locar-la de tal manera que se converteixi en una túnica. Això serien les teles i els colors que hem anat tenyint prèviament, no? Això és tela de cotó. És cotó. Això és cotó. Els romans coneixien el lli, el cotó, la llana i també la seda. Vull dir que ells ja estaven tot el que serien les fibres naturals que coneixem avui en dia, ells ja les coneixien. Ja les coneixien. Sí. La indumentària romana no té patronatge, per tant, és un tros de tela rectangular, normalment, que es col·loca de diferents maneres. Per exemple, a les dones hi ha de 12 a 15 maneres diferents documentades que es col·locaven, no? Ho podem treure d'escultures i d'alguna pintura de Pompeia, també podem veure com està col·locada la túnica, no? Aquesta peça rectangular s'aguanta no d'una manera sense cosir, sinó, ja han dit sense patrons, però també bàsicament amb poques costures, no? Aleshores, s'aguanten amb unes fíbules, unes agulles que servien per ajuntar les dues teles, que serien fíbules que en el món romà se n'han trobat moltíssimes, com per exemple aquesta, no? I nosaltres hem fet una versió actualitzada, cercant una mica en el mercat on veurem que hi ha, hem fet una versió actual amb una anella redona i agafarem les dues teles així, farem que surti per aquí amb una agulla com aquesta, s'aplica així i després se tanca. Necessitarem aquestes 3 peces. Aleshores això ja pot anar damunt sombra, damunt l'espatlla perfectament. I ja suporta, diguem, impedeix que la peça s'obri. La peça caigui.
Aquí, aquestes sanefes serien pràcticament idèntiques o molt similars a la que es podia trobar també a la decoració de les cases romanes, no? Efectivament. A les parets, en els murs Sí, tant de pedra com dibuixada, com pintades, perquè per Pompeia sabem que les pintures de Pompeia sabem que feien imitació. Les pintures hi havia algunes que eren imitació amb arbres, amb arbres i hi ha també moltes sanefes. I amb mosaic, que em sembla també. Amb mosaic i amb arquitectura també. Esculpides. Esculpides. Sí. I aquí, per exemple, tenim tot tipus de... una mica de documentació on podem veure diferents sanefes i diferents formes de col·locar-se les túniques, no? Això és un gravat damunt unes escultures. Un dibuix fet damunt unes escultures també és una font directa. I aquesta, per exemple, és una font directa de ceràmica trobada a Pollentia, concretament, no? Aquí mateix. Per exemple, podem veure aquestes decoracions, no? Aquestes decoracions poden servir per fer unes sanefes i dibuixar-les a damunt d'una tela.